I ara a l'informatiu d'Antena Caro obrim la nostra pàgina esportiva per a parlar del Club Voleibol Roquetes i ho farem amb el seu cap de premsa, Jaume Bertomeu. Hola, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. Gràcies per invitar-nos una vegada més. I abans de començar la nostra crònica esportiva del Club Voleibol Roquetes, naturalment felicitar a tot el club, tu en especialment com a capità del primer equip del Club Voleibol Roquetes, perquè avui aquí als estudis d'Antena Caro ha vingut acompanyat d'una copa, concretament la copa de sotscampió de la Lliga Catalana 2024 de la Superliga Masculina. Moltes felicitats. Moltes gràcies. Bueno, va ser una victòria una miqueta inesperada, però bueno, vam lluitar molt i al final tots aquests dies d'entreno han donat els seus fruits. Això va passar aquest passat dissabte. Primerament es va enfrontar el Club Voleibol Roquetes contra el Barça Voleibol, guanyant aquest encontre per 2-1, i la final la va disputar contra el Sant Pere i Sant Pau, que malauradament va perdre per 1-2, però va donar molta guerra, no? Sí, així va ser. Parlant una miqueta de la semifinal que vam jugar contra el Barça Voleibol, ja sabíem abans de començar el partit que seria un partit difícil, que seria un partit que ens tocaria remar moltíssim. I bé, destacaria del partit, que va ser un partit extremadament intens i igualat. Tots els equips vam estar a un molt bon nivell de recepció i atac, però també hem de destacar, no?, que va marcar la diferència tenir el primer i segon millor anotador del partit a les nostres files. Es tracta dels nostres dos receptors, Joaquín Estrada i Kevin Jurisevic, que bé, tot i la seva eficiència en recepció, també es va sumar a la seva capacitat ofensiva. Com comentava, va ser un partit molt igualat i al final personalment penso que el nostre caràcter de joc, el nostre estil de joc defensiu, va ser clau per a tancar el tram final dels sets i emportar-nos cap a la nostra banda. Com dia, vam cara a final de set vam saber aprofitar aquesta característica nostra i este joc defensiu i traiem molt de rendiment a cada contraatac ens va permetre tancar els sets per endur-nos una victòria. I passar naturalment a la final, suposo que arropats pels aficionats, no? Sí, vam tindre la sort de comptar amb diversos aficionats que van desplaçar-se a l'estat de Tarragona, a Vorens. També cara a la final destacar, no?, com a tret curiós, que vam rebre la visita de l'alcalde, d'Ivan García. També li voldria donar les gràcies per vindre-nos a animar. I res, vam començar el partit amb molts d'ànims, veníem de guanyar una semifinal contra el Barça, un partit que pensàvem que seria bastant difícil, però que vam donar la sorpresa. I bé, anàvem també a disputar, no?, un partit contra un equip de primera divisió. I bé, tot este còctel d'emocions, podríem dir, no?, va fer que sortiguéssim al camp en un extra de motivació. Al final jugàvem contra un equip molt superior a nosaltres i sempre ens permet traure un nivell de joc superior i un rendiment superior a l'habitual. De tota manera, els vau ficar les coses molt difícils, no?, plantar encara al Sant Pere i Sant Pau. Sí, com dia, vam sortir al camp amb molta energia i caràcter, el que va permetre jugar de tu a tu contra un equip de primera divisió. Tal com va veure's reflectit al marcador. El primer set vam estar força igualats en totes les etapes del set, però bueno, al final, cara al tram final del set, la joventut del nostre equip no va poder fer front a l'experiència de jugadors del Sant Pere i Sant Pau, que tenen a les seues files jugadors de exseleccions espanyoles, campions d'Europa i més d'algun reforç internacional. Llavors, no va poder ser este primer set. I bé, cara al segon set, igual que el primer, vam estar força igual també durant tot lo set. No obstant, a la part final, igual que contra el partit contra el Barça, vam saber traure el nostre ADN defensiu i el bon contraatac per a poder acabar endur-nos lo set cara al nostre camp. Això ens va posicionar en 1-1. Esta Superliga Catalana se jugaven 3 sets obligatoris a 25 punts, per tant, este tercer i últim set que anàvem a disputar era clau per als dos equips. Bé, al final també vam començar molt igualats, va hi haure un moment del marcador que a la part final que se'n van anar ells en un Gerard Osorio que va ser el màxim anotador del partit, imparable,
I bé, cara l'últim tram del set vam saber reaccionar, però bueno, no vam ser capaços d'aturar, no, al Gerard Osorio i a l'experiència immensa del Sant Pere i Sant Pau. Suposo que això també serveix per a anar guanyant experiència, no? Disputar encontres com aquest. Sempre s'entrarà a algo positiu. Sí, ja ho crec. Tant el partit contra el Barça com contra el Sant Pere i Sant Pau són partits ideals per a preparar la Superliga 2, que començarà el proper cap de setmana. I sí, traiem molta experiència d'estos partits. Ens permet conèixer-nos com a equip i bé. Són bons partits per a la temporada. Suposo que al llarg d'aquest partit, i com molt bé comentaves, a l'últim set, la emoció a flor de pell, tant jugadors com l'afició, no? Suposo que aquests moments queden a la història, no? Te queden com un bon record. Sí, al final tots estos moments d'estos últims instants de cada set són molt intensos, hi ha moltes emocions dins, fora la pista i al final pues, tens un record bonic, tot i haver, independentment del resultat al final, si tens la sensació de quan acabes el partit d'haver-ho deixat tot, això és una emoció, no? Podríem dir que és molt agradable i és això. I què suposa per al club haver aconseguit aquesta fita rellevant? Sops campió de la Lliga Catalana 2024 de la Superliga Masculina. Bé, com comentaves, és una fita que pensem que és destacable per al club. És la primera vegada que assolim aquest títol. També agafant una miqueta de perspectiva, no? Cada any ens estem separant. El primer any que vam estar a la Superliga 2 no ens vam classificar per al quadre d'or a la Superliga Catalana. El segon any i l'any passat vam quedar tercers ja d'esta Superliga Catalana i enguany hem seguit creixent, hem seguit millorant i hem pogut assolir, no, esta segona posició i bueno, esperem que l'any que ve també que podem anar a seguir millorant, no, i arribar al primer lloc. I bé, al final, com comentaves, això suposa una mica un premi, no? I un incentiu a seguir treballant en la formació dels jugadors de casa, en la base, per a que tot això sigui possible. Sense això, sense aquest treball detrás, sense tantes hores d'entrenament, tot això no seria possible. Doncs, com deia, moltes felicitats per al club i en especial per al primer equip i a tu com a capità del primer equip. I si et sembla, ara, Jaume, comentem dintre de la nostra crònica esportiva del Club Voleibol Roquetes els diferents partits que en aquesta ocasió han disputat els equips de la base. Sí, este cap de setmana, com vam comentar en l'última entrevista, arrencava la competició tots els equips de les categories base. Alguns d'ells ho van fer a casa i alguns d'ells van tindre que desplaçar-se arreu del territori català. Bé, pel que fa als partits a casa, vam tindre una miqueta una petita ensopegada, no? pels tres equips federats que van competir a casa. L'infantil femení blau va jugar contra el Club Volei Vilanova i va patir una derrota de 0-3. El cadet masculí va jugar contra el Barça i també va patir una derrota de 1-3, tot i la derrota va ser un molt bon partit dels locals, el que passa que es van enfrontar a un gran rival en un molt bon nivell tècnic i tàctic, i cosa que els va fer impossible fer-se en el partit. Bé, pel que fa al juvenil masculí, també es van enfrontar contra el Barça Voleibol. També van patir una derrota de 0-3, tot i el gran nivell dels nostres jugadors juvenils, que al final també formen la plantilla de l'equip de Superliga 2. Es van topar en un nivell molt gran, en jugadors que han estat a la selecció espanyola, seleccions catalanes i demés. I també la falta de caràcter a la pista dels roqueteros van fer que el Barça acabés el partit per la via ràpida, perdent 0-3. Bé, pels que fa als partits fora de casa, vam obtenir la part contrària que els partits de casa. Els partits de fora de casa van haver victòries contundents, podríem dir. L'infantil femení blanc es va desplaçar a Reus per a jugar contra l'escola Elisabet, on van obtenir una victòria de 0-3.
El cadet femení se va desplaçar a Salou també a jugar contra el Voli Salou i va obtenir una victòria de 0-3. El juvenil femení, igual que el cadet, va jugar també contra el Voli Salou, obtenint també una victòria de 0-3. I l'infantil masculí aquest diumenge va desplaçar-se a Torredembarra i on va tindre una victòria de 1-3. És a dir, que tots els partits jugats fora de casa van bé, no?, al club, de sí, moment. Sí, sí, sí. Esta jornada parlàvem, no?, de que abans l'anterior jornada que vam vindre, que el pavelló de Roquetes és una miqueta un fortí, ha passat una miqueta a la inversa esta vegada. Tots els partits fora, les categories base, han obtingut victòries i els partits a casa, pues bé, no ha pogut ser i han encadenat aquestes derrotes. Victòries que em comentaves, a part, sobretot dels equips femenins contundents, 0-3. Sí, han sigut victòries, la veritat, que han sigut còmodes per a les roqueteres i els roqueteros. I bé, al final és el primer partit de la Lliga, és pronte per a fer alguna valoració o apuntar una mica cap a on aniran les coses. Però bé, tot apunta que donaran guerra tots els equips, independentment de la seva categoria, i penso que viurem bon vòlei base aquesta temporada. Si et sembla, Jaume, comentem ara el partit que disputarà el proper cap de setmana el primer equip del Club Voleibol Roquetes. Quines perspectives hi ha? Bé, este pròxim cap de setmana s'inicia ja la competició, s'inicia la Superliga 2. Este cap de setmana ens desplaçarem al Prat, jugarem contra el Vikings Volley Prat el diumenge dia 6, jugarem fora de casa, i bé, és un primer partit, no?, en un rival que vam poder veure jugar el tercer i quart lloc de la Superliga catalana aquest cap de setmana també, contra el Barça Volley. Un equip que som conscients que té alguna baixa, hem d'aprofitar esta situació i res, nosaltres al final ens hem de centrar en el nostre joc, fer les coses bé, jugar bé en recepció i jugar bé en defensa, que és el nostre estil de joc, i treure'n rendiment. Va bé per a l'equip jugar el primer equip de la temporada fora de casa? Bueno, al final sempre ens agradaria, no?, iniciar la temporada a casa, però bueno, i també tancar-la, no? En aquest cas no es pot tindre tot. Iniciarem la temporada en un partit fora de casa, però també com una miqueta, com una part compensatòria serà que també la podrem tancar aquí a casa. Avui a la nostra pàgina esportiva dintre l'informatiu hem tingut a Jaume Bertomeu, que és el cap de premsa del Club Voleibol Roquetes, preparant aquest inici de temporada, fent un balanç dels diferents partits jugats als equips de base i naturalment felicitant-los una vegada més per haver-se proclamat subcampió de la Lliga Catalana 2024 de la Superliga Masculina. Jaume, moltes gràcies per haver-nos acompanyat aquest dilluns i t'esperem d'aquí a 7 dies novament i esperem que amb molt bons resultats. Moltes gràcies.